Una nueva iniciativa, un carril para peatones y ciclistas de 2 kilómetros de longitud y 2,5 metros de ancho que comunicará Sollana y el Romaní, en la zona colindante con el Parque de la Albufera. Se trata de la actuación prevista en el Plan Confianza y que cuenta con una inversión de 400.000 euros por parte de la Generalitat. Crear esta xarxa per tota la comunitat valenciana que concretament que siga peatonal, de vianants i de ciclistes, que concretament el que és en la ciutat de València i en la seva àrea metropolitana estem parlant de 323 quilòmetres d'esta xarxa que permet els desplaçaments d'un lloc a un altre d'una manera sostenible i a més aprofitant esta meravella, este parc natural que avui estem així de l'Albufera en un any molt significatiu perquè es complixen 100 anys de l'adquisició de la propietat per part de l'Ajuntament de València y 25 anys des de la seva declaració com a parc natural. El objetivo de la Generalitat es que en 2020 el 40% de los desplazamientos motorizados se realicen en transporte público.